Dues de cada tres persones del món viuen en la pobresa. La major part d'elles es troben als països de l'anomenat Tercer Món. El 1956, la FAO va llançar una crida contra la fam. Un grup de dones d'Acció Catòlica va recollir aquesta crida i va crear la primera campanya de Mans Unides. Des de llavors, aquesta organització no governamental per al desenvolupament, catòlica i de voluntaris, treballa sensibilitzant la població del nostre país i finançant projectes de desenvolupament. A Antananarivo, capital de Madagascar, centenars de famílies vivien en barraques situades a l'abocador de la ciutat. Amb el suport de Mans Unides, el pare Pedro Opeca ha construït per ells més de 3.200 habitatges. Cuando llegué por la primera vez aquí, en este vertedero, yo comprendí que aquí hablar, dar consejos, sería burlarse de la gente. Optamos por comenzar a callarnos y a trabajar. A trabajar a la par de ellos en medio del pueblo este de del vertedero. A través de projectes com aquests, donem resposta a necessitats sentides pels més pobres. Les sol·licituds arriben a Mans Unides des de molt diversos llocs del món. Un cop estudiades i aprovades, les iniciatives es desenvolupen en comunicació directa amb els seus destinataris i responsables, garantint que els fons que rebem de la societat espanyola arriben al seu destí. Els projectes responen a cinc grans prioritats del desenvolupament. Atenem iniciatives encaminades a la promoció social de les zones més desfavorides del món. A Àfrica subsahariana, el percentatge de persones sense accés a fonts d'aigua segures puja al 42%. Mans Unides fa front a aquesta situació finançant programes de desenvolupament comunitari, com aquesta gran presa situada a la localitat de Tuuru, al nord de Kènia, que garantirà el subministrament d'aigua a més de 250.000 persones. Abans que comencés el projecte, en aquesta zona només hi havia unes petites fonts escampades. I la gent havia de caminar 20 quilòmetres per aconseguir aigua. Ara el projecte abasteix a molta població i això permet el funcionament d'institucions com l'escola i la millora de la situació econòmica de les famílies. L'educació és la millor base per al desenvolupament. Per això, l'equipament d'escoles i centres de capacitació per a la població infantil i adulta és una altra de les prioritats en què Mans Unides inverteix molts esforços. Aquesta escola situada a la localitat equatoriana de Cariamanga n'és un exemple. O els diversos projectes educatius finançats a Tailàndia per a l'ètnia Karen. Una altra de les nostres prioritats és la sanitat. Mans Unides capacita a promotors de salut i recolza la construcció i equipament de dispensaris i hospitals. Entre ells es troba aquest centre sanitari que atendrà la població més desafavorida dels suburbis de Nairobi. Estem molt feliços amb Mans Unides, perquè això ens permetrà ampliar els serveis i tenir 5 o més metges veient pacients i tractant-los. Ara només en tenim un. Quan l'hospital estigui acabat, podrem salvar la vida a molta gent dels suburbis. La ramaderia, l'agricultura i la pesca són el mitjà de subsistència bàsic en àmplies regions del món. Mans Unides financia projectes molt diversos orientats a millorar la qualitat de vida de les poblacions residents en àrees rurals.
Als municipis bolivians d'Ingre i Guacareta, 282 famílies indígenes que vivien en una situació d'esclavitud en grans hisendes han pogut començar una vida en llibertat, rebent suport per l'adquisició de terres, horts i animals i formació en tècniques agrícoles i ramaderes. La promoció de la dona es té en compte en tots els projectes que financia Mans Unides. A més, molts estan orientats específicament a la promoció femenina. Així, a la petita aldea de Colmilacunta, situada prop de la ciutat de Balasore, a l'estat indi d'Orissa, dones sense casta han pogut organitzar grups d'ajuda mútua, han posat en marxa un sistema de préstecs i han organitzat la comercialització de treballs artesanals amb fons aportats per Mans Unides. D'aquesta manera, la subsistència de les seves famílies ja no depèn únicament de la precària agricultura que es dona a la zona. Tots aquests projectes són possibles gràcies al suport de les prop de 90.000 persones i entitats que col·laboren amb nosaltres a tot Espanya. Entorn del 80% dels fons que rebem són d'origen privat, la qual cosa ens permet actuar amb una gran independència. Les nostres despeses d'administració i estructura són molt reduïdes i volten al 5%. Som membres fundadors de la Coordinadora d'ONGs de Desenvolupament d'Espanya, entitat formada per més de 400 organitzacions dedicades a la cooperació internacional. Compartim els codis de conducta orientats a garantir la transparència i els nostres comptes són auditats cada any. Les causes de les pobreses del sud estan, en gran manera, al nord. Per això, una altra gran línia de treball de Mans Unides és l'educació per al desenvolupament. Y nosotros les ayudamos. ¿Cómo les ayudamos? Por ejemplo, les ayudamos a que hagan cooperativas... Para... Cada any, engeguem una campanya orientada a conscienciar la societat de casa nostra sobre la realitat dels països empobrits. El llançament d'aquesta campanya té lloc el segon diumenge de febrer i el divendres anterior celebrem el Dia del Dejuni Voluntari, com a símbol de solidaritat amb els més de 800 milions de persones que dejunen per necessitat durant tot l'any. A més, treballem amb altres organitzacions per impulsar campanyes orientades a millorar les condicions de vida dels països més pobres. De manera permanent, proporcionem als mitjans de comunicació imatges i documentació sobre la realitat de la pobresa en el Tercer Món. Manos Unidas presentó la candidatura de la hermana Beba por su trabajo en la defensa de los pueblos indígenas de América. Les nostres 71 delegacions organitzen nombroses activitats, campanyes, marxes, exposicions, fòrums, taules rodones, amb l'objectiu de sensibilitzar la població sobre la realitat dels empobrits i de recaptar fons destinats a promoure el desenvolupament a Àfrica, Àsia i Amèrica Llatina. Procuren, a través d'aquestes iniciatives, impulsar canvis que promoguin la justícia i incrementar la nostra consciència que el món és un de sol i que tots som corresponsables del que hi succeeix. L'Àrea d'Educació de Mans Unides elabora materials per a col·legis i impulsa activitats educatives i de sensibilització. Les persones de Mans Unides treballem per fer realitat l'ideal d'un món més just i més humà, facilitant als més desafavorits els mitjans necessaris perquè puguin prendre les regnes del seu propi desenvolupament. Aquest afany de donar la volta a un món imperfecte ens porta a estar allí on els drets i la dignitat de les persones són conculcats i trepitjats.
on la fam i la misèria impedeixen el desenvolupament dels pobles i on l'educació i l'assistència sanitària són una quimera per la majoria. I ho fem avançant pas a pas darrere de l'utopia. L'utopia està en el nostre cor. Si t'acostes dues passes, ella s'allunya dues passes. Potser mai no l'aconseguirem, però serveix per caminar.